tornem a un món molt desitjat, al món de les joies. Benvinguda, Rosa Maria Planes. Hola, bona tarda. Vostè és una de les responsables de la joieria García. Soc propietària. La propietària, doncs, sí. De la joieria García Planes Joiers. És un negoci familiar. Porta anys ja obert el negoci? A veure, que tenim joieria fa 10 anys, però de taller el meu marit ja està jubilat i des dels 13 anys que ell ja treballava amb el que és la joia. Perquè una de les seves característiques és que vostès tenen tenda, però també tenen taller, és a dir, també reparen i també fan a mida. Sí. M'ha comentat que pels clients sempre a la vostra tenda tenen un descompte. Expliqui'm, en què consisteix? A veure, nosaltres el nostre lema és qualitat i disseny al millor preu. I llavors, doncs, pel client, tant és que durant tot l'any fem un descompte amb efectiu un 10% i amb targeta doncs un 5%. Per això ho fem tot l'any. 365 dies a l'any. Sí, es beneficia del descompte tot l'any. Tot l'any. I vostès tenen preparat algun tipus d'esdeveniment especial o alguna campanya especial pel Nadal que ja s'aproxima? A veure, com que tenim ja clients que són habituals, vull dir, el client ja sap que amb el descompte que fem és un bon descompte perquè també tenim un bon preu. Perquè els clients poden encargar-vos joies? Sí. I les feu sense... Sí, vull dir, el client ve una joia en una revista, a on sigui. Doncs llavors ens porta el disseny i nosaltres li fem la joia, sí. A la vostra parada d'aquí de la fira he pogut veure que també venen rellotges. Sí. I una miqueta desmentir això de que a la joieria els rellotges són cars, perquè també teniu marques que són bones, però que el seu preu és un preu molt assequible, no? A veure, nosaltres com a marca més d'això tenim el Seiko, que és una bona marca, perquè es fabriquen ells la maquinària, que és molt important, i llavors com a preu doncs, comercial tenim el Marea, vull dir que també és un rellotge que es ven molt perquè té un disseny i té un preu molt assequible. I la joventut, doncs, tal com està la cosa... Jo ara mateix porto un Marea. Veus? Vull dir que es venen vulgarment, com es diu, com a xurros. Sí. És a dir que a la joieria trobem tant productes exclusius, de joies, sí. Caríssims, sí. Fins als rellotges bons, sí. Però assequibles. Llavors també tenim una marca de plata, que és una plata molt ben treballada, feta amb zirconites, i les pedres són zirconites, i bueno, la gent pues, pot valorar dintre d'un ventall de preus pues, el que més li interessi. Doncs ja sabeu, aquesta campanya de Nadal i durant tot l'any podeu trobar grans descomptes a García Planes Joiers. Ens pot dir on es troba la joieria? Sí, això està al carrer Galileu, cantonada per a Llaurador. Un local ben cèntric. Sí, tant. Vull dir que els que estan parats al semàfor ens veuen pues, cada dia. Doncs, Rosa Maria, moltes gràcies. Gràcies i les joies, ja sabeu que les podeu trobar a García Planes Joiers. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.